i a totes. Estem molt contents de poder-vos tenir aquí presencialment, perquè després d'aquest curs de Covid teníem ganes de que poguéssiu entrar a l'escola. No estem acostumats a treballar així a l'escola, de veritat, i us hem trobat a faltar, però bé, bueno, hem pogut fer alguna coseta. Anem a presentar el primer congrés de l'escola, que a la nostra classe és una mica complicadet, perquè els hi vaig donar l'opció de que triessin lliurement el projecte i els vostres fills i filles i nets i netes van decidir que cadascú feia un projecte diferent. Així que tenim 16 projectes a presentar avui. Esperem que us sigui una mica més didàctic, però sí que és veritat que sortiran individualment i que ells sol presentaran el que hem fet aquests dies. Estan una mica nerviosos, però abans de fer l'assaig general ha sortit molt bé i segur que ho faran superbé. I dir-vos que no podem gravar per tema de protecció de dades, ho gravo jo, ja ho passarem per les famílies. Sí. Després ho passarem. Tot això ho penjarem al YouTube i llavors els pares, mares, tiets, avis, qui vulgui veure, ho podrà veure. I al final de tot donarem un torn obert de preguntes, perquè si us ha quedat algun dubte o voleu que els vostres fills i filles participin, doncs podeu fer-los. Però ho fareu al final de tot. Primer anirem fent un a un i al final de tot fareu el torn obert de preguntes. I també dir-vos que el congrés l'hem plantejat a partir d'una formació que vam fer uns mestres per parlar oralment, per l'expressió. O sigui, per nosaltres és igual d'important el que hem après que el com ho diran ara aquí. No? Hem practicat molt, ens hem gravat, hem mirat les gravacions, hem fet rúbriques i totes aquestes coses. I esperem que ho faci superbé. Així que comencem, no? Estem a punt? No em deixen, no es pot. Després pots fer captures. Vale? Doncs vinga, som-hi. Hola, em dic Maria, de la classe de 0 del CBD, i avui vull explicar un petit projecte que vaig fer. Espero que us agradi. Els éssers mitològics hi ha? Hi ha 6 tipus d'éssers mitològics. Terrestres, voladors, aquàtics, subterrans, interplans i artificials. Com s'han creat els éssers mitològics? Els éssers mitològics venen d'una religió o d'una cultura i van ser creats per un univers que vivien del món i els fenòmens de la naturalesa per qualsevol cosa que demaneix una explicació. Mita o realitat. Es pensa que els éssers mitològics estan basats en algun esdeveniment passat juntament amb la interpretació que s'ha fet als anys posteriors. Mitologies. Mitologia grega, animals i criatures, déus grecs romans, mitologia asteca, mitologia egípcia, mitologia inca, mitologia hindú i etcètera. I també volia posar unes quantes mitologies. Aquest és de la mitologia grega, que es diu Satiro. Aquest és de la mitologia inca, que es diu Villacorcha. Aquest és de la mitologia egípcia, que es diu Anubis. I aquest és de la mitologia hindú, que es diu Ganesha. Bueno, doncs espero que us hagi agradat el meu projecte i sobretot gràcies per la vostra atenció. Hola, em dic Lorena Ramírez i avui us volia presentar el meu projecte de la gimnàsia artística i els balls. Vaig decidir fer aquest projecte perquè jo abans anava a una acadèmia de ball
que es deia Atrezzo, aquí al Penedès, i va tindre que tancar per temes de Covid perquè no podia pagar el centre. Primer de tot us voldria parlar de qui és Simón Vildes. Simón Vildes és una gimnasta artística estadounidense a la competència general, individual. Simón Vildes va néixer el 14 de març de 1997, ara mateix té 24 anys. Va guanyar 6 vegades els campionats. El 2019, el 2018, el 2016, el 2015 i el 2014. Simón va sofrir una mala història quan tenia 3 anys i els seus germans. Un dels seus germans es diu Jack, un altre es diu Sophie i l'altre es diu Noah. El que va sofrir és que els seus pares eren drogadictos i els van abandonar en el carrer. I un senyor va passar per al carrer i els va agafar i els va portar a un centre de menors. I Simone Vittges, en el seu canal de YouTube, ha explicat tot la seva infància i el mal que ho va passar. En aquest llibre, que és de la meva amiga Martina, m'ho va deixar, que aquí surt la Simone, és un conte de les nenes rebel i surt aquí i explica la seva història. Aquí, com podeu veure, aquesta és Simone. I Simone Vildes és una gimnasta artística estadounidense d'Estats Units, en l'actual campiona olímpica en la competició en general individual. A l'agost del 2019 va fer la primera dona a realitzar un doble triple, que és un salt de la gimnàstica artística. Va ser la primera dona que ho va fer. Aquí, les guanyadores de competicions d'aquesta competició va ser el 19 de juliol del 2019, que va ser l'última, entre cometes, perquè fa poc va fer una altra, i va quedar primera amb els seus companys Billy Mosquet i Grancel Mercur. El Billy és de Moscú i el Grancel és de Marroc. Posem el vídeo, Lorena? Ah, sí, vale. I ara mateix farà un salt que es diu Moscú. Moscú. Va fer aquest salt. I també, ara com ja també faig el ball, també us voldria ensenyar els passos més coneguts de hip-hop, ¿vale? Que jo abans feia hip-hop a l'acadèmia. I el primer pas es diu Step Tunes, que és així. El segon és el side i el tercer és el crosswalk. I per aquí, per últim, us ensenyaré, aquest és un mallot de quan jo feia acrobàcia. I aquí està un altre traje de hip-hop. Doncs espero que us hagi agradat molt el meu projecte, que heu après més coses sobre la gimnàstica artística i el ball, i moltes gràcies per la vostra atenció. Hola, em dic Núria i avui us vull presentar el meu projecte de les llengües. De tot mascarat, que estàs més bé. Llengües que es parla a Espanya.
A Galícia es parla el gallec, que és aquesta bandera. A Catalunya, que és on estem vivint actualment, es parla el català, que és aquesta bandera. Al País Basc es parla l'euskera, que és aquesta bandera d'aquí. A Vall d'Aran es parla l'aranès, que és aquesta bandera. A Navarra, com veieu, també es parla l'euskera, com al País Basc, tenen en comú la llengua, però la bandera és totalment diferent. Com veieu, aquesta és la del País Basc i aquesta és la de Navarra. I, i per últim, a València es parla el valencià, que és molt típic, i és aquesta bandera. A Espanya també es parla en molts altres idiomes degut a la globalització, com alemany, francès, italià, suec, bulgar i molts més. Aquest títol, LSC, vol dir Llengua de Signes Catalana. És la llengua per sordos, per uns que no poden escoltar el llenguatge oral. Es comuniquen a través de gestos i són diferents a cada país. A continuació us ensenyaré el que jo he vist. Bon dia és així. Adéu és així. Gràcies és així. Ensenyar és així i hola és així. Gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat. Adéu. Hola, em dic Eric i us presento el meu projecte que és de mecànica. Aquest projecte és molt interessant i espero que us agradi a tots i a totes. Hi ha els motors elèctrics i els motors mecànics. Jo vull començar per les motors elèctrics. Els motors elèctrics són capaços de transformar l'energia elèctrica en energia mecànica. Per mi de cal una frente que generen sense necessitat d'expressions de els motors dísels. Ara, els motors mecànics. Els cotxes funcionen amb un combustible alternatiu del petroli. El gas natural. En primer va guanyar un torneig per a la indústria automobilística i cada vegada són més els fabricats que per comprar versions dels seus cotxes. Vale, aquest és el motor elèctric i el motor mecànic, que hi ha molta diferència. Ara llegiré una espasa als cotxes, que és el retrovisor, aire condicionat, el cinturó, el filtre de gasoil o gasolina, el que té marca la velocitat, el navegador, el volant, el rellotge, el motor, els botons i el ràdio. I el meu cotxe Ferrari, que és aquest que se'n mantia als 450, és el perquè corre bastant i m'agrada molt. I també l'Audi, que és bastant elegant i és un cotxe que també corre bastant. Moltes gràcies a tots i a totes per escoltar. Espero que us hagi agradat molt. Hola, bon dia, em dic Laura i avui us presentaré el meu projecte sobre la nutrició. La nutrició és un tema molt important per a tots i tots. Aquí al mig tenim la piràmide de l'alimentació, que ens dona una idea del que tenim de menjar, més i menys. A baix tenim el que tenim de menjar més, que tenim els cereals i les proteïnes. I a dalt tenim el sucre, que hem de menjar de quan en quan o si no mai. Aliments que no són saludables o que sí són saludables. Saludables tenim les verdures, les fruites, les llegums i l'aigua. No saludables, la bruixeria, sucs envasats i fast food, que significa menjar ràpid. Per què són? La suor és molt important, ja que ajuda a regular la temperatura corporal. La suor està feta de sals i minerals. Són per l'exercici, nervis o calor.
i cal hidratar-se després de l'esport. Quins nutrients i vitamines necessitem per viure en salut? Proteïnes, carbohidrats, grasses insaturades, proteïnes i minerals, àcids grassos, omega 3 i aigua. Quin és l'estil de vida per tenir un cos saludable? 5 o 6 àpats al dia, d'1,5 a 3 litres d'aigua i si ho vols saber bé del tot, multiplica 0,004 per al teu pes, exercici físic i evitar processats i bogeria industrial. Gràcies per haver-me escoltat i per la teva atenció. Hola, em dic Martina i avui us explicaré el projecte de la fotografia. Espero que us agradi. Les primeres càmeres del món. Les primeres càmeres del món eren molt grans. Tan grans que no es podia fer una foto sense utilitzar un escultura. Ara és molt fàcil i van anar fent més tipus de càmera i tot. Ja és molt fàcil fer una foto, però abans no era tan fàcil perquè era molt bé. Aquesta, la primera càmera del món, va ser creada per Joan Zan a l'any 1686. A Rabadat. La de Rabadat fotos va ser creat per Nicte Asia a l'any 1824. Aquelles fotos que tires una foto i no la pots veure fins que la veus. El color. Thomas Sutton va fer la primera fotografia en color i va ser feta el 17 de maig del 1868. A partir d'aquell dia, tothom o quasi tothom ja fa fotos en color. El tipus de càmeres. Hi ha la càmera analògica, les càmeres digitals compactes, les càmeres reflex, les càmeres instantànies, les càmeres de media format, la GoPro, etc. La càmera més petita. La càmera més petita del món és una microcàmera fotogràfica que podem fer una foto amb un sol dit i amb molta facilitat. Amb aquesta càmera es pot fer fotos i vídeos igual que les altres, ja que per ser petita pot fer el mateix. Val uns 130 euros. I els youtubers, els editors, les editores, els fotògrafs i gent que fa això les fan servir per gravar els seus vídeos de més lluny o de més a prop sense fer tantes coses. La càmera més antiga o la més gran que es va crear, que aquí ja us ho he explicat una mica, és aquesta, que com veieu era molt gran i ara veureu l'evolució. Aquí hi ha els tipus de càmeres i aquest es va crear després d'aquesta, de la càmera més gran, aquestes, que són del Rabadat. Aquesta és la reflex, aquesta és una càmera normal i aquesta és la més petita. Jo vaig comprar una càmera d'aquestes per després regalar-ho i vaig fer fotos per aquí al col·le i al final no les vaig poder regalar perquè valia molts diners i era i tardava molts mesos a regalar-se. Però si no, les tenia. Gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat. Hola, em dic Gael i aquest curs estudiar els minerals i les pedres precioses. Aquí teniu una escala de pedres precioses
el C y el més dur és el diamant. Les propietats dels diamants i les pedres precioses. Les pedres tenen la duresa, la densitat, el color i la transparència. Exemples de pedres precioses. Hi ha la turmalina, l'amatista, la pala, el diamant. Jo vaig voler fer un mineral a la meva casa i vaig poder fer-ho. I aquí tinc els materials que vaig utilitzar per fer-ho. Hi ha una cullera, un llenviapipes, una boleta de llana, una cassola amb aigua bullint, un pot, corda i un llàpid i borat de sodi o borat. Es pot trobar en drogueries o jocació. El segon pas és enrotllar el llenviapipes per la boleta de llana. I al llenviapipes que està enrotllat a la llana, posar-hi un fil i a l'altre extrem posar el llapis. Després, es té que posar l'aigua bullint al pot de vidre i posar 6 cullerades de borat tinta. El quart pas és posar una altra vegada dins la boleta i aquest és el resultat. I tinc també aquí. Amb les pedres que he fet. Mirant que he estabilitzat. Gràcies per escoltar-me i per el vostre temps. Hola, em dic Gisela i avui... El llibre és allà, Gisela. No, trobo. I avui us presento les plantes medicinals. Toma. Hola, em dic Gisela i avui us presento el projecte de les plantes medicinals que són plantes curatives. La primera planta és l'aloe vera, que té propietat regeneradora i dermatològica. La podem utilitzar per a cremades, picades de mosquit i cremades de pell. També ajuda a remescir. La podem fer servir, com utilitzem, fent sabons, gels i cremes. I la podem trobar a tot arreu, però el seu origen és de l'Àrabia. L'eucaliptus. Té propietats que alivien refredats i infeccions respiratòries. La podem utilitzar per ajudar a descongestionar els pulmons
a combatre el reuma i també estimula el funcionament del sistema immune. Com l'utilitzem? Es poden fer caramels i moltes més coses. I la podem trobar a Astúries, Biscaya i Cantàbria, però també es pot trobar a altres llocs, només que és una miqueta complicada. La menta. La menta té propietats antiinflamatòries, expectorants i antisèptiques. I la podem utilitzar per combatre l'estrès que redueix la irritació intestinal. També ajuda a l'aparell circulatori. Com l'utilitzem? La menta recomana prendre una infusió després dels àpats. Però també les pot utilitzar per cuinar-se amb caramel i moltes més coses. I la podem trobar a qualsevol indret del món, però el seu origen és als Estats Units. Per acabar, jo he fet coses amb les plantes i les vaig mostrar. Amb eucaliptus he fet aquests caramels, eucaliptus amb menta. Amb la farigola he fet sang de farigola. Amb l'aloe vera he fet una crema d'aloe vera. Amb el romaní, oli de romaní. I amb la menta, els caramels de menta amb eucaliptus. Espero que us hagi agradat i que algú ha après una miqueta més sobre el producte de les plantes. Americana i avui us presento el projecte de les faunes i els ecosistemes. Espero que us agradi. Què són les faunes? Les faunes es divideix en diferents tipus, segons en quin ecosistema o biotop habita l'espècie. Què són els ecosistemes? Els ecosistemes són on viuen els animals juntament amb el medi físic. Què són els biotops? Els biotops estan dins d'un ecosistema i són un paisatge del seu ecosistema. Tipus de faunes. La silvestre, on podem trobar llops, mussols i molts més animals. La domèstica, que és la que està cuidada per l'home, com les gallines, els gats, els conills i molts més. La marina, on estan tots els animals aquàtics, com les tortugues, les estrelles de mar, els peixos. La citològica, que només hi ha peixos, són els peixos que hi ha. I la terrestre, que podem trobar coales, ossos i moltes coses. Tipus d'ecosistemes. Està l'ecosistema terrestre, l'aquàtic i el mix. Ara us ensenyaré els tipus de biotops que existeixen i quins són el seu ecosistema. Està el biotop dels deserts, les selves, els boscos i els arbustos, que formen part de l'ecosistema terrestre. Estan els mars, els llacs i els rius, que formen part de l'ecosistema aquàtic, i estan les costes i els aiguamolls, que formen part de l'ecosistema mixt. Espero que us hagi agradat i moltes gràcies per la vostra atenció. Ara us ensenyaré una cosa que vaig fer, que és una maqueta de l'ecosistema aquàtic que estan tots els animals que podem trobar. Hola, em dic Coni i avui us ensenyaré el projecte sobre les meduses. Què són les meduses? Les meduses són animals aquàtics. Són animals invertebrats que pertanyen al grup dels cignats, que en fase adulta viuen a la columna d'aigua o s'orienten al mar.
El cos d'una madura té una textura gelatinosa. Ara passem a tipus de meduses. Hi ha molts tipus de meduses en el mar, però hi he ficat les bastant conegudes. La medusa operat o la medusa maratinani, la medusa doblat, que amb aquesta medusa he intentat fer aquesta, però m'ha sortit malament. Aquesta m'ajuda la Emma i aquesta m'ajuda la Anna. I la medusa cavallera de lloc. Són bastant conegudes coses. Què mengen les meduses? Les meduses, mentre són petites i molt creixen, mengen plàncton i quan ja són adultes mengen peixos i crustacis. Plàncton, peixos, crustacis. La medusa més perillosa del món. La medusa més perillosa del món... La medusa hirocanhin és molt perillosa perquè amb una pica de ceba pot ser mortal. Mesura de 2 a 3 centímetres i viu a les aigües del nord d'Austràlia. I per últim, el verí de les meduses. I amb la composició del verí de les meduses és encara poc coneguda i molt variable, depenent de l'espècie. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adéu. Hola, sóc Àlex i vaig explicar el meu projecte de les minerals. He fet aquest llibret on hi ha uns quants minerals. Aquí està la fuxita. I he posat les característiques, per exemple, el color, la duresa, la brillantor, la forma i la transparència. Aquesta és la mica. Aquesta és la gata. Aquesta és la pirita. Aquesta és l'obsidiana. Aquest és el quars rosa. Aquesta és l'obsidiana cowboy. Aquest és el quars. Aquest és l'esmeralda. Aquesta és l'ametista. Aquesta és l'espat d'Islàndia. Aquesta és la rosa al desert. Aquesta és la turmalina. Aquest és el punt de tigre i ja està. D'aquest. I d'aquestes pedres que he ensenyat, he estudiat més la batista i la disfàbia. El espat d'Islàndia que tenc aquí, més o menys, pesa 6 grams, té color blanquecí, transparent, i la seva propietat col·lectiva reduix la tensió, reduix la migranya i neteja els cossos sutils. I la matista, aquesta pesa
2 grams 66 grams, el color violeta o púrpura batista, y la seva propiedad curativa es que alivia el dolor de las tensiones físicas y ayuda a desbloquear las tensiones emocionales. Y espero que os haya agradado el proyecto y os veiem en un altre. Hola, em dic Mariona i avui us presentaré el meu projecte sobre el vòlei. He fet aquest projecte perquè porto 4 anys fent vòlei a Casa Monges i volia investigar una mica més sobre el vòlei. Categories de vòlei que hi ha a Catalunya. Quan és el 2015 es diu Mainada. De 2013-2014, Prebenjamí. De 2011 al 2012, Benjamí. De 2009 al 2010, que és el que estic fent jo, a David. De 2007 al 2008, infantil. De 2005 al 2006, cadet. De 2002 al 2004, juvenil. I del 2000 al 2001, sènior. Com haureu vist, més o menys en totes les categories hi ha 2 anys, perquè a vòlei es fa 2 anys la mateixa categoria. Accions que hi ha a vòlei. Hi ha el toc de dits, el toc de motxer, el remat, el marroquet i el servei. El rècord Guinness que ha guanyat el vòlei és el Buckingham. Quan es va fundar el vòlei? El vòlei es va fundar el 9 de febrer de 1895, als Estats Units, Massachusetts, per un noi que es diu William G. Morgan, que és un director d'educació física de la IWMCA, que és una associació de joves cristians. Després, el 1896, quan es va formar el 1895, li van posar Miltonet, però el 1896, en una conferència, l'Alfred Halstead el va canviar com a voleibol, que aquí a Catalunya és vol. Coses que s'han de tenir per fer vòlei. S'ha de tindre una pilota de vòlei, com aquesta. Una red de vòlei, depèn de la teva categoria, és més alt o més baix. Les genolleres, com les que tinc aquí, que serveixen per quan cau una pilota, tirar-te i anar-la a salvar. I el camp de vòlei també depèn de la teva categoria, és més gran o més petit. I l'equipació, que la meva és aquesta, perquè jo vaig als monjos i és aquesta d'aquí. Espero que us hagi agradat molt el meu projecte i que heu après una miqueta més del vòlei. Bon dia a tots i a totes. Avui us presentaré el meu projecte d'ensenyament. Primer de tot, he volgut fer aquest projecte perquè, com que si tots i totes ho sabreu, m'agraden molt els animals i volia saber una mica més.
els carnívors. Els animals carnívors són aquells que s'alimenten del cos d'altres animals. Segons si el seu aliment està viu o està mort, es classifiquen en dos grups. Depredadors, en el cas de que estiguin vius, i carnívors, en el cas de que estiguin morts. Els herbívors. Els animals herbívors són aquells que s'alimenten d'herbes i vegetals. Mengen plantes, fruites i llavors. Els omnívors. Els animals omnívors són aquells que mengen de manera variada. Depèn del que hi ha al seu entorn. Aquests són els 10 animals més estranys del món. Aquest és el llangardaix, l'Eolepis bromatiri, la sangonera T-rex, el peix rosat amb mans, la granota dels Simpson, el peix que menja fusta, el ratpenat de l'astrolat, la gossa ninja de Borneo, el cuc calamar, el poc morat i el mico senyores. Espero que us hagi agradat molt. Ai, no. Aquesta graella és una graella que és com la classificació dels animals. Aquí estan les característiques de tots. Ai, sí, espero que us hagi agradat i moltes gràcies per escoltar-me. Hola, em dic Emma i avui us presentaré el meu projecte dels esports, concretament el CrossFit. Què és el CrossFit? El CrossFit és un tipus d'entrenament d'exercicis funcionals. És un esport de moda i està adaptat a tots els nivells i està dirigit a qualsevol persona. Entrena el cos amb exercicis funcionals. Entrena el cos amb exercicis diferents disciplines al mateix temps, com ara l'halterofília, l'atletisme, la gimnàstica i, sobretot, la condició metabòlica. Què és un WOD? Work of the Day, treball del dia. Work of the Day és l'entrenament del dia que es realitza cada dia, que canvia diàriament i mai és el mateix. Ara us parlaré de dues dones molt olímpiques, que una és Lídia Valentín. És una esportista que entrena a la categoria d'halterofília i també està a la categoria de 75 kg sobre la barra. Mireia Belmonte García és una nadadora espanyola mundial i europea. Aquí vaig fer, aquest és el mapa mundi on surt l'origen d'alguns esports olímpics. Aquest material s'utilitza per, és una petita ajuda per fer flexions. Tu fiques aquí l'esquena i vas fent flexions. I això és una bola que pesa 12 quilos i s'utilitza per fer un exercici. Moltes gràcies per la vostra atenció i gràcies per escoltar.
atendi com a minha. Hola, tenim informació. I avui us presentaré el meu projecte Animals en perill d'extinció. En primer lloc, aquí hi ha uns quants animals en perill d'extinció, el mig pere, el tigre, la nena. I aquí tenim un requadre de uns cinc animals de quants en perill perquè desapareixen on viuen. Doncs aquí, per què estan en perill d'extinció? Per els humans i la caça furtiva. Per la contaminació, per altres animals. Solucions. Visitar espais protegits i ajudar com a voluntari. Consumir de forma sostenible amb la naturalesa. L'Ismael és l'ajudant de producció perquè l'hem tingut confinat, però encara li posin tu. L'hem tingut confinat durant 15 dies i no ha pogut preparar el congrés i havia de fer una presentació sobre el sistema solar, però és que no ha pogut presentar res. Pobre, llavors ho hem deixat així. No? Pot passar l'altre? Esperem que us hagi agradat. Sé que s'ha fet una mica llarg, però també us volia dir que cal valorar molt el que hem fet perquè durant 8 sessions han treballat els 16 per separar amb una sola mestra i han fet el que han pogut. Vull dir que han anat molt sols i han buscat molta informació sols, han treballat la informació i ells han decidit el que volien fer i la majoria heu vist que han decidit fer un labbook i pocs powerpoints, que també està bé, però que cal valorar molt perquè s'han hagut d'espavilar molt per poder-ho fer. I esperem que ho hagueu gaudit, no? Sí, molt bé. I ara podríem sortir aquí davant, a veure si tenen alguna pregunta, i els agafo alguna pregunta, no? Vinga, va, sortiu. Sí, sí, home, si no tenen preguntes no cal que contesteu, però si tenen alguna pregunta... Moltes felicitats a tots, eh? Què vols? Què vols dir? Una pregunteta. Si t'ho n'has d'anar? Vale. Vale. A mi m'ha gustat mucho, eh? A todos. T'has trobat alguna pregunta? Mira, va. La mama de la Lorena comença. Pues Lorena, me ha quedado una pequeña duda de saber si a la gimnasta esta que has mencionado, ¿vale? Si tiene alguna red social o algo para poder seguirla. Sí. ¿Sí? Tiene YouTube, Instagram y Twitch. Ah, vale, perfecto. Muchas gracias. Venga, va, la Rosa. Mi pregunta... ay, es que no sé cómo se llama... Gisela. Ah, Gisela. ¿Has tastado Carmen? No. No, si no has tastado. No. Pues si m'has dit que eren... Ah, bueno, el vaig llapar una mica. Ah, i què? Mira, li has de contestar. No. Saps que no. O què? No ho entenc. Que no em van agradar. No, no va quedar bo. La Gisela
s'ha oblidat una cosa important en aquest projecte, que és que vinguem a donar les gràcies a la seva mare, perquè les carmeres, al igual que el Gaer, no han pogut fer aquí a l'escola, perquè eren pocs. I això és una cosa que té que fer amb la seva mare, amb la seva germana, no? I clar, jo es pensava que seria com el supermercat, rossets... Que emoció que tira! Però si us voleu provar, hi són, eh? Ja us la trobo tan bé. I tant, tant. A l'Àlex. Àlex. Sabies que les pedres tenen aquesta propietat de curar? Ho has après ara en el projecte? En el projecte. En el projecte, l'has après. Bé, bé. Amb el llibret n'has posat més, no, Àlex? Tu ho vols explicar bé a la mare, que has fet el llibret, que n'hi ha molts, però que aquí només en volies presentar dos, no? Però amb el llibret aprendràs a casa i li podràs ensenyar. Vinga, Natàlia. No és una pregunta, jo és una felicitació que us vull fer a tots i a totes, perquè parlar en públic i explicar alguna cosa que saps no és fàcil, i jo us felicito a tots. I us animo que seguiu fent això, perquè la millor manera per aprendre és aquesta. Gràcies. Gràcies. Sí, ja està. Tenim que parlar.